Val, Delta View és una plataforma, bueno, és la plataforma de recuperació dels espais agraris i naturals del Delta Llobregat. Llavors és una transformació, és la continuació de lo que era Aturem Eurovegas. I llavors hi formen part diferents grups, ecologistes, i pagesos, gent això que es pues, inquieta. I, això. I en aquest camí pues, ens hem tornat a trobar un petit mega, com diríem, un petit Eurovegas, que ara se'n diu Outlet, i és una de les línies que ara estem, amb el tema del front comú contra l'Outlet. L'Outlet és un altre intent de ressuscitar l'economia capitalista, bueno, el Baix Llobregat, que és una zona on hi ha un interès en això natural i agrari brutal. Vull dir, tenim, bueno, doncs, novament, la intenció de fer un espai de venda, de producte, d'economia globalitzada i tal, que pretén ser una promesa de postos de treball, etc. Això és com ho venen. Llavors nosaltres el que diem és que no, aquest tipus d'economia no, i aquest cop no ho diem només des de la nostra visió de defensa de l'agricultura i de la natura, dels espais naturals, sinó conjuntament amb els comerciants. Una de les coses que també estem denunciant, sobretot, és que no s'està donant una informació molt fidel. O sigui, no s'ha donat ni un projecte d'impacte ambiental. Llavors, aquí és el que estem una mica... No se sap, és novament com lo d'Eurovegas, no? Que els números ballen molt, que si... no sé quants zeros, no? No sé quants mils de postos de treball, després la cosa baixa... I serà una cimentada important. Que nosaltres el que denunciem és que clar, ells ho han muntat perquè no estiguin al parc agrari, que seria inviable, però estan al llindar. I nosaltres, al parc agrari, el que recordem és que és una figura històrica, legal, que l'administració, en teoria, diu que defensa, que es contempla ampliar-se. I el que faríem, o sigui, el que ve a ser aquesta edificació és un emmurallament del parc agrari. El projecte està tirant endavant, els municipis que ho recolzen, Viladecans, estan fent molta publicitat i nosaltres estem, diverses de les línies que estem, una és línia reivindicativa, o sigui, el 15 de desembre fem un acte obert junt amb comerciants, junt amb joves, de, bueno, associacions locals de Viladecans. L'altra línia és que estem, amb, sobretot els comerciants han obert la línia jurídica, és a dir, veure quines escletxes jurídiques hi hauria per posar-li fre a aquest projecte. Què demanem? En lo concret seria que s'aturin les obres i en la reflexió més àmplia és que s'aturi aquest model, no? Aturar qualsevol iniciativa que pretengui novament, en la situació de crisi que estem vivint, doncs, ressuscitar aquest monstre, aquest zombi que és aquest model de fer benefici a costa de la pèrdua col·lectiva, ambiental, laboral. I hi ha un manifest on t'hi pots afegir i sumar-te, vull dir, el manifest està obert perquè tots els col·lectius que vulguin recollin. I farem un parell d'actes, el 4 de desembre fem una roda de premsa conjunta amb els comerciants, amb les associacions de comerciants, i el 15 fem un acte públic a Viladecans, així també reivindicatiu.